Mi abuelo fue un llaurón, mi abuelo fue un llaurón. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprada a Va de Vie, una crònica dedicada al binatural. Sembla que vam marxar un poquet ràpid amb l'últim capítol sobre el Giro i voldria tornar a definir què és un bi i sobretot com es fa. Hi ha gent que diu que el binatural no existeix perquè no es fa naturalment, d'acord? Però la fermentació del sucre per a produir un alcohol sí que és un procés natural. Als Pirineus vaig veure vaques esperar uns dies abans de menjar les pomes caigudes de l'arbre. No cal comentar perquè no som els únics mamífers a gaudir d'una fermentació alcohòlica. Doncs, un vi és un raïm fermentat per microorganismes que són una categoria de levadures, diem llevats. N'hi ha molto. Us convido a mirar Wikipedia, que és un tresor de coneixement científic, sobretot la química dels llevats. Els llevats que ens interessa és Saccharomyces cerevisiae. He de llegir-lo, jo no me recordé mai d'aquest nom latí. Noteu que donarà la paraula cervesa. És que és la mateixa família de llevats per a fer el pa o cervesa, llevats alimentàries. Els llevats són vida, la vida del camp, la vida de ta vinya, les flors, el caca dels bitxos, dels pardals, la vida. Entens que si fem un tractament sistèmic i sistemàtic de la vinya, redueixem a quasi zero la vida i donc la quantitat de llevats. Parlem de llevats autòctones, al contrari de llevats forasteres, químiques, per arrencar una fermentació quasi impossible naturalment. Fermentació natural amb llevats natural per a fer un vi natural. Tornarem sovint a parlar de la vinya, perquè és la clau a molt de nivells de la viticultura. La viticultura, que és l'agricultura que contamina el més, cal tornar a una manera més sostenible de produir raïm. Collim el raïm, que és la verema, a mà, per favor, dins caixetes, menudes, netes, perquè l'higiene també és una clau per triomfar a un vi natural, i no molestar els gotims, portar sencer, de bon matí a la frescor al celler. I fem una acció que és desrapar, és a dir, tirem les rapes, la tija de fusta que porta els grans. Hi ha vinyaters que els agrada guardar-les. És una qüestió de preferència. Dona un sabor a vegades que un poquet especial. Hi ha moltes opcions abans que la fermentació arrenca. Els llevats són situats sobre la pell del gra. El sucre és dins la pulpa. Si volem que la fermentació arrenca, hem de xafar el raïm. Caminant damunt, pots fer-se a la màquina també. El nom d'aquesta pasta és el most. Una altra cosa. La color del vi ve dels tanins. És la família dels fenòls. Són presents a la pell del gra de raïm. Més la color està fosc, més hi ha de tanins. La pulpa sempre és blanc. Hi ha la tintorera que clar que la pulpa té color, però la gran majoria dels raïms són blancs. Si volem fer un vi negre, necessitem fer una infusió amb el most. Es diu maceració. És una operació molt important per al procés del vi. Més maceració, més color al vi, és simple.
amb un vi blanc, cap maceració. O tu vols fer un vi brisat, un vi taronja, que torna molt de moda amb el vi natural. Per a un rosat, poca maceració. Per a un negre, entre uns dies i unes setmanes d'infusió de maceració. Ara, la fermentació alcohòlica del most comença i prompte serà el moment de premsar. Si volem fer un vi jove, embotellem directament. I si volem fer un vi de guarda, una criança, que estiga de blanc o de negre, és el moment de la criança. En botes de fusta, en gerres de fang, jo m'agrada molt en dipòsit de formigó. No altera, no dona gust. Estic fart. Com gavatx que soc, les botes de fusta he begut massa vi eixina en ma vida. O hi ha poqueta intervenció per fer de la fusta. Per a mi és el formigó el millor. Per a un temps decidit per l'onòleg. Pot ser uns mesos, pot ser un any, 2 anys i pot ser 10 anys. En fi, és el moment d'embotellar i gaudir del vi. Pot ser que un temps amb la botella també millora el vi. Jo, és que faig amb tot el vi que tinc, és guardar-les. He simplificat molt avui el procés de vinificació. Veurem que hi ha moltes opcions, fins i tot amb el vi natural, de produir, de fer vi. I amb els futurs capítols veurem altres maneres. Parlarem de maceració carbònica, parlarem de criança en diferents dipòsits, parlarem de tot això. Ara anem a escoltar Tonet, un vinyater a Xaló, que ens parlarà de la vinya i de la vida a la vinya. Bon dia i bona hora. Molt agraït d'haver-me convidat a aquest programa. Jo soc Tonet Puig, un viticultor de la Marina Alta, de Xaló concretament, que tinc una xocoteta bodega i em dedique a fer vins naturals, vins biodinàmics, en consonància amb el firmament, en consonància amb l'energia que ens dona Gaia, el sistema Gaia, el sistema que aporta tot el que va fer. Fer vi és molt fàcil, és una cosa molt pràctica que tota la vida han fet qualsevol persona que no tinguera estudis ni que tinguera res, perquè el vi ha sigut part de la nostra alimentació, de la nostra vida i ha estat ahí. Jo no faig vi, jo faig medicina. Jo faig un producte que et sana el cos, que et aporta energia i sobretot que és part de la nostra alimentació i de la nostra cultura. Pasteur dia que el vi és la beguda més completa que n'hi ha al món, no n'hi ha altra, però té un problema, que té alcohol, i en això és el que han de cuidar-nos. Però si no tinguera alcohol no seria vi. Bé, la meva agricultura, com he dit, és una agricultura biodinàmica, que treballa en el firmament, faig les mínimes intervencions possibles a la vinya, les que toquen, simplement per a salvar el producte i tindre un producte de qualitat. Tinc moltes varietats de raïm, algunes molt autòctones, com són el moscatell i la giró, i un poc de merceguera. Però també, per les circumstàncies, he agarrat altres varietats, que són velles així, com és el trapadell, que ja no existeix, però que està pel Poble Nou, Moraira, Teulà i Xàbia, i he agarrat parcel·les d'allí per a fer experimentacions en ella i combinar-la perquè combina molt bé amb les nostres varietats que tenim ancestrals. També ha portat varietats foranes, com és el Sangiovese, com és el Sirac, com és la Carinyena, que si no en tenim, que és també de la família de les garnatxes, i també tinc Alicante Boucher, o tintorera, garnatxa tintorera. Per a què? Per a donar color. Els abuelos d'antes, o les persones majors d'antes, no tenien escola, no tenien sabidoria, però sí que tenien uns coneixements que no es pot llevar ningú, i aquests coneixements era que dins d'un bancal teníem entre 4 i 5 varietats de raïm. Per què? Perquè ells anaven a podar al Ger, anaven a podar a França, es portaven serments, injertaven, i entonces feien aquest vi per a ells consumir-lo durant tot l'any. Per què tenia això? És molt fàcil. Si nosaltres agarrem arròs bullit està boníssim, però si a aquest arròs bullit li posem bajoquetes, li posem carn, li posem tomaqueta, li posem oli, li posem safrà i damunt ho alinyem bé, en una bona sal,
serà un producte exquisit, però el mateix feien aquestes persones en el vi. I el vi serà assegut essència i vida, perquè la vida està composta de la paraula vid, que és cep, i ha d'alegria, harmonia i amistat, i sobretot, d'eixa terra bona que tenim i aquests sentiments que apreciem i que ens fan ser i estar a cada moment. És vida, vida. Moltes gràcies a tots. Avui, de veritat, hem simplificat molt el procés de vinificació, però volia que coneixeu totes les paraules que faran servir com la maceració, la fermentació, els llevats i els tanins per a poder entendre tot que parlarem als futurs capítols. Veurem que hi ha moltes maneres diferents de crear vins, fins i tot amb el vi natural, més encara amb el vi industrial, filtració, microoxigenació, addició de llevats químiques, sulfits, etc. Però també hi ha coses més naturals, com, no sé, el vel flor, el vi ranci, com fem el vi dolç, naturalment dolç, però crec que és prou per avui. Allez, salut i vi sempre. I és moment d'estar units